Primero, en la bolsa, en periódico de La Vanguardia, y pone un dibujo a la serigrafía y le hace así. Y después ya sácalo y te seca en el horno y ya sácalo. Ahora preparas una caja para el día se va el último día y a la tarde Y se lo das. y te lo da él y dice pues vaya con Dios y adiós. Le envían un día visita y está. Doncs avui han vingut els nois de l'IET, juntament amb les persones de SETBA, y hem fet això, ¿no? Sí. Nosotros hemos hecho de profesores de ellos. Les has enseñado a poner las plantillas. La plantilla. A pintar. A pintar. ¿Te ha gustado eso? ¿Te lo has pasado bien hoy? Sí, sí. ¿Sí? Es chulo, ¿verdad? Poder enseñar a los demás nuestro trabajo. Sí. Y es bonito. Claro. Sí, bueno, nos enseñaron la parte de cómo ellos crean sus propios dibujos y a través de eso las láminas con las que se hace la serigrafía en las bolsas, por ejemplo, y con esos dibujos ya hechos pudimos hacer nuestras propias bolsas, que estuvo muy bonito. I a mi el que més m'agrada sobretot d'aquesta feina és que els seus dissenys, perquè no són nostres sinó que són seus, acaben en productes que la gent portarà pel carrer i això després és molt xulo quan veus algú pel carrer amb la teva tote bag o veus els nois que disfruten portant la seva roba amb els seus dissenys o com t'explicava el Gabriel que tu t'hagis endut una bossa amb el seu disseny, pues, és molt xulo realment, no? Som tan al revés, nosaltres som 100% manual, o sigui, els nois dibuixen amb les mans, l'únic que fem és el petit pas aquest de traspassar les seves imatges. Llavors, poder-li ensenyar a nois joves una artesania tan manual, realment jo crec que dona poder i dona també molta més visibilitat a aquest producte que potser després el veus i no li dones tanta importància, però ja l'has fet tu i ara ja té un plus aquest producte que t'endures a casa. La Victòria m'està ensenyant a posar el meu dibuix en tasses i en camisetes amb una targeta i amb un disc de vinil. It was really nice to work with them because we really saw how excited they were to be here and to work with us as well as we were. And like we knew for so many months that they would come and that we would meet them. And it was finally really nice to see their drawings in real life. They were really big, like we didn't expect that, and it was of course really nice to meet them and have a day with them. Un mock-up de un museo o de una casa. Hemos puesto otros dibujos también aquí. Hemos hecho una camiseta, un vaso para beber y después ha hecho aquí una collage con todo lo que hemos hecho. Això ho has fet tu, Marta? Sí. Que xulo! Intentem exposar d'alguna forma els nostres alumnes a experiències que sean diferents, no? Amb l'experiència de l'aula que està tancada i per tant solen col·laborar també amb altres organitzacions, institucions perquè els alumnes aprenen altres coses i a relacionar-se també amb altres disciplines. En aquest cas és l'art. I loved the whole idea since the very first day when we first met with the team of SETBA. And after exploring a bit, I saw how much love the team of SETBA puts in every project and how much effort they put in it. So I felt the urge to do the same, and I really put all my effort and all my love in this project because I really loved it. I loved the idea, I loved the paintings, and I really wanted it to work out really well. And I'm really, really happy and I'm really glad that they chose my design for the final product. I would like to say thank you to the whole SETBA team and thank you for this whole very diverse experience and thank you for choosing me.
que les seves obres siguin realitzades com a artistes que són i que són obres pictòriques i no com moltes vegades, bueno, un dibuixet i ja està. No, per mi jo sempre els he considerat que tots ells són artistes perquè fan obres d'art. La part de la ideació, la part de la creació, perquè allí és on realment podem canviar les coses. Per això que l'art jo crec que té una força molt potent.